comencem oficialment avui, ara, amb la cercavila i el pregó, la nostra gran festa major, que esperem que tots i totes durant aquests tres dies gaudiu de forma exhaustiva. Ja sabeu que cada any m'entretinc a fer una mica de resum de l'any i és evident que aquest any, que ha passat des de la passada festa major, han passat moltes coses tant al nostre país com al nostre poble. I és evident que no podem fer una mica de resum sense parlar de la pancarta aquesta que veieu aquí, que tenim penjada des de fa 7 mesos, ara va fer 7 mesos fa pocs dies. És evident que en aquest país han passat moltes coses, però no han acabat de passar totes les que volíem, i que persistirem perquè acabin de passar i que puguem tenir la nostra República Catalana lliure, com heu expressat tots de forma reiterada en aquest municipi amb els vostres vots, siguin en qualsevol de les eleccions que hem tingut, sigui en el nostre referèndum de l'octubre. Per tant, el primer que hem de fer és tenir un record per tots els presos i les preses polítiques i per totes les persones exiliades que ho han donat tot per tots nosaltres. Després, en el nostre municipi també han passat moltes coses. Sempre faig una mica de resum del que hem fet. D'entrada, fa pocs dies, us vam passar fa poques setmanes un llibret amb tot el projecte de mobilitat, que començarem les obres ara el dia 15 de juny i que a mitjans de setembre estan acabades i que per tant posa en marxa allò que ja us hem explicat i que ja vam començar en aquest tros del carrer Perelló de fer més amable el nostre poble per tots els que anem a peu i en bicicleta i per tant fer més amable la vida diària, quotidiana, sobretot de tots aquests més petits com van a peu i en bicicleta, com deia. També aquest any passat hem comprat, l'Ajuntament ha comprat aquest local d'aquí baix, on aquesta tardor obrirem un nou centre de serveis per a la gent més gran del nostre municipi, aquells que ja tenen una mica més complicat el dia a dia, per poder-los atendre com de ben segur es mereixen. Heu vist aquests dies alguns al pavelló que estem ja fent l'obra de la caldera de la biomassa i seguim amb la nostra política de l'estalvi energètic i de ser respectuosos amb el medi. La principal acció que fem al nostre municipi en aquest sentit, a part d'adequar tots els nostres equipaments, ara en breu tindrem acabades ja totes les finestres noves de l'escola i canviats tots els llums per LEDs, i el que fem, directora, i seguim amb el porta a porta i amb la campanya que hem començat aquest any del pagament per participació, que amb les dades que tenim del primer trimestre és encara més èxit del que fèiem. Per tant, felicitats a tots per lo bé que ho arribeu a fer. I hem acabat també aquest any amb dos projectes que no havíem de fer nosaltres, sinó que havia de fer el govern. Un és el de l'Institut. Ens varen dir durant aquest any que ha passat que feien el projecte i licitaven l'obra. Vam ser dimecres a Barcelona a veure el projecte, l'avantprojecte, i que en breu presentarem a tota la comunitat educativa a finals de juny, que és un edifici que jo crec que ens agradarà molt a tots, com ens va agradar molt a nosaltres, i per tant segueix el calendari de projecte, licitació i construcció previst. I també en breu voleu començar les obres de la rotonda de la carretera Santa Coloma, allà a l'alçada de la Simsa més o menys, amb un pas també per entrar al polígon directament des de la carretera Santa Coloma. Per tant, durant tot aquest any, com veieu, hem fet moltes coses, hem aconseguit moltes coses pel nostre municipi sense deixar de banda tots els serveis que seguim donant des dels més petits fins als més grans. Acabat el meu resum que faig cada any, em toca presentar en aquesta casa la nostra pregonera, la Mar, que segur que pràcticament tots la coneixeu. La Mar va néixer ja fa uns quants anys, no diré quants, a Girona, però ara ja fa uns quants anys que comparteix poble amb nosaltres. És casada i ben casada al nostre poble i fa vida al nostre poble. Ella és llicenciada en filosofia i és experta en temes de comunicació, sobretot comunicació institucional, cultural, però sobretot els que la coneixeu més és perquè és escriptora, i és una escriptora molt reconeguda ja, perquè la seva última novel·la ha sigut un exitàs. Amb la primera va guanyar el Just Casero, després en va fer una altra sobre la ciutat de Girona, i la que ha tingut el gran èxit, les Generacions Espontànies, que ja la coneixen arreu del país. Ella, a més, ens ajuda, ja fa un temps amb el Club de Lectura, és la que munta el Club de Lectura del nostre poble, la que es preocupa de fer venir els escriptors, de triar els llibres, totes aquestes coses,
i per tant n'estem molt contents i vam dir, home, doncs, si en sap tant, que ens faci un pregó, no? Doncs aquí la teniu, ara us deixo amb les mans de la Mar. Hola, bona tarda a tothom, a tots i totes. A mi m'agradaria començar dient que esteu de sort avui, perquè abans de venir cap aquí un fredet es fa. M'he dit, calla, vés, imprimeix-te una mica el discurs que hauràs de dir, perquè jo com me l'he preparat, l'havia escrit, havia visualitzat al YouTube aquells pregons que penjava la polosa televisió de Vilablareig, i dic, calla, mira-te'ls, documenta't, què s'ha dit, què no s'ha dit, què s'ha fet, i em vaig preparar un pregó vaig preparar. Doncs bé, dic, calla, imprimeix-te. Doncs havia esborrat l'arxiu, eh? O sigui que el que escoltareu ara és una improvisació que he escrit amb el que tenia al cap i esteu de sort perquè durava unes 8 pàgines i ara amb prou feines en tinc tot. Les llegiré ara, he pensat per si cas m'oblido de dir les coses que us volia. El pregó estava molt bé perquè era super original com començava, perquè alimentava una història, no? Sí, sí. Jo vaig bé així, perquè m'escriu com... Doncs estava molt bé perquè a mi m'agradava, la meva mare el va llegir, també em va dir molt bé nena, com quasi bé sempre la mama, i començava amb un conte. Vaig pensar, va, calla, què fas bé, no? A part dels macarrons, doncs escric coses. I us vaig escriure un petit conte ficcionant la manera en què vaig arribar a aquest poble i encara el que és més difícil, la manera en què m'hi vaig quedar. No? M'ha fet una mica d'espoiler, però era una mica això. Explicava la història d'una noia gironina, d'aquestes que no es mou de Jaume I, com prou feines agafa, travessa per anar una mica més enllà d'aquests carrers, i que un dia se li va acudir agafar un autobús i que, com que anava tan cansada, es va quedar dormida a l'autobús. I Ailas es va despertar a la parada del Perelló. I el senyor de l'autobús li va dir, noia, baixes o què fots, no? I la noia va baixar, va començar a passejar per aquell poble que no reconeixia, va mirar a veure si trobava l'Unyà, si trobava alguna cosa semblant a la catedral, que estava molt espantada, va començar a veure cases baixes, un descampat a l'altra banda de la carretera Santa Coloma. Llavors hi havia Can Gruart, hi havia el CAP, quatre edificis que estaven construint, i va veure que a l'altra banda del Perelló, doncs, d'aquell poble que identificava, hi havia cases baixes, hi havia una fleca, una farmàcia, tot històries, un pub amb un cotxe en terra mort. Va acollonir molt allò, perquè hòstia, si van a divertir-se, com surten de la discoteca aquesta gent, no? I em vaig trobar un senyor que anava en bicicleta, això, tot això, el conte que m'havia inventat, que estava molt ben escrit, no això com us estic explicant ara, que es veu que havia estat carter, això ho sé ara, i que es coneixia tot el poble i tots i cadascun de vosaltres on viviu i amb qui us cartegeu, no? I aquella noia se li va acudir a preguntar-li a aquell carter què podia fer en aquest poble, què hi havia d'especial per poder conèixer. I el senyor li va recomanar, ja que la veien ganes d'allò de monuments, no?, de que anés a veure la Torratxa, que era una joia que tenien per explotar un diamant en brut allà al mig dels sembrats, i que així aprofitaria per fer una mica de caminada i estirar les cames. Suposo que la veia amb ganes de caminar. I bé, i el conte acabava una mica aquí, i era l'excusa per dir que allà, entremig de Can Jordà i Can Saúc, vaig trobar el motiu pel qual quedar-me en aquest poble. I era un noi que mirava ocells, no? I que després vaig descobrir que sobre de treballar, no?, i fer aquestes coses que fem, alegria, doncs agafava el tractor i es fotia a treballar, no?, fins a les 500. No? I d'això en diuen que són pagesos ara, no?, els que tenen les feines que tenen i després es treballen al camp, no?, més a més. Això és la pagesia avui. I jo em vaig enamorar d'aquest noi, i vespre m'hi vaig casar, vaig agafar els meus tripàgos gironins i em vaig plantar aquí, i de llavors han passat 2 anys i 2 fantàstiques criatures, també 2 novel·les o 3, una desborrada, i tot això he fet aquí a Vilablareig, i per això n'estic molt contenta. I vaig agrair molt a la Marta, no sé on està, però gràcies, a la Marta Fuster, la regidora
en qui agafem molt carinyo al llarg del temps, projectes que hem fet juntes, com bé deia en David, al Club de Lectura, la Marta, que és mama també, i sap, com totes les mames d'aquí, que no cridem gaire i que a vegades a casa, com que no cridem gent, es diuen pregoneres, no? I per això vaig pensar, perquè carambes, m'han dit a mi de fer el pregó amb la quantitat d'escriptors que hi ha metres per metre quadrat aquí al poble, no? A més, des d'aquí ja en veig un, que està allà, a la Josep. Tenim un altre Josep, també, que és escriptor, i com no, aquest any no puc deixar de felicitar el company Martí Gironell. Felicitats, Martí, que em pots sentir potser des de casa, si no hi és aquí, que els teus èxits són una mica els de tots, no? Els del poble, i n'estem molt orgullosos. Bueno, és perquè la quantitat d'escriptors que ja m'han triat a mi, no? Crec perquè al final l'administració ho acaba sapiguent tot, no? I sap això, que a casa meva em deien pregonera i van dir calla que aquesta, si no fa un bon pregó, com a mínim cridarà, no? Bé, no em cal, gràcies pel micro, moltes gràcies per aquest enèsim acte d'acollida que m'heu fet. Ara estan aquí parlant amb tots vosaltres. És una constatació que és mentida allò que diuen que la gent que no neix en un poble no s'acaba sentint mai, no? Jo no, han passat pas tants anys i ja em sento part d'aquí, no? Bé, us deia, aquests dos nens que hem fet amb el meu company de Vilablareig i jo han fet augmentar aquest cens de població que no para de créixer, no? Perquè és un poble efervescent que aquelles cases que va veure la noia del conte quan va arribar ja estan crescudes, hi ha famílies i famílies. I aquest cens de població, deia, d'habitants de Vilablareig, aquí em vaig parar en el discurs, no? I vaig pensar en una reflexió que em faig cada vegada que vull explicar d'on soc, i és que en aquest poble no tenim gentilici. I ens hem de dir, diuen els entesos, no? Em parlava, gent de Vilablareig. No? I jo m'hi nego amb això, no ho sé. Senyor alcalde, què en pensa vostè? Ja té una proposta, no? Dèiem, què és que deia? Com ho tenies, allò? Vilablareixencs, amb xeix, aquesta és una, no? La segona, jo deia Vilablareixins, que sembla que digués una altra cosa, no? Però fa sonar una mica més la xeix. I jo, és que em proposo una altra, jo crec que aquí tothom hi estarà d'acord, i és Vilabenparits. Què us sembla? Us agrada aquest? Ho votem? Va, votem, que per això estem en democràcia. No? Aixequeu la mà qui vulgui que ens diguem Vilablareixencs, Vilablareixins, Vilabenparits. Vinga, aprovat per unanimitat, un aplaudiment. Vilabenparits, tot. Va, ja vaig callant. Només dic que en aquell acte meu de documentació que vaig fer per escriure la meravella de pregó, que avui no us puc oferir, vaig veure el 2015 que hi havia aquí al balcó tota una corrua de nanos joves que eren la primera promoció, la primera generació que havia fet tot el batxillerat i tot l'ensenyament secundari al poble, no? Això em va fer emocionar, no només perquè tinc fills, no? Me'ls vaig imaginar a ells i d'aquí uns anys poder-ho fer tot, no? I vaig pensar, carai, si és normal, no? Fer les coses a casa, no? I poder-ho fer tot a casa, doncs, no és tan normal. Quan ja tenim les coses, quan les hem aconseguit, veus tot el camí que heu fet, però de cara tot el camí que queda, no? D'aquells joves podem estar molt orgullosos de saber ja on ha acabat la carrera, si és que 50-50, no? Doncs això, doncs, veien ells una mica el futur d'aquest poble, com descrivien ells nanos que havien nascut i crescut aquí, com se sentien el poble i què era el poble per ells. I anava veient que tot el que deien coincidia una mica amb tot el que he après durant aquests anys vivint aquí i tenint filles aquí, no? Per tant, anava dient, doncs mira, potser sí que seré jo una mica de Vilablareig, no? I llavors també vaig veure el 2016, que aquí també a dalt del balcó hi havia l'altra punta generacional, no? Hi havia la representació de Enric Lleomes i companyia, que feien, crec, 25 anys al casal de gent gran, no? I a mi em va entendre moltíssim, cada vegada que vaig a deixar els nanos a recollir-los a la biblioteca o vaig a veure l'Ester a la biblioteca, que
per cert, teniu una gran bibliotecària amb una biblioteca petita, però déu-n'hi-do la feina que fa. I veig allà la gent gran, jugant a botifar, mil coses que fan, no? La coral, que tant. I penso, ostres, si els meus fills tant de bo que vagin ser com aquests nanos, que puguin fer tot el que han fet ells, tant de bo jo, el meu company, la meva família, puguem envellir d'aquesta manera el poble, no? Tenint salut i aquestes ganes de fer cos. No? I una de les coses que vaig aprendre d'aquell pregó és un incògnita que jo tenia i que suposo que molts ens fem i que els asilos, els pregons ja el deuen saber, però jo no ho sabia. És per què, nassos, és que em costa molt no dir collons, ho sento molt. Perquè, nassos, si el nostre patró és Sant Roc i Sant Ben, no sé ben bé, un d'aquests dos ha de ser, no en tenim dos, són molt ben parits. Per què ho fem per Sant Isidre, durant el cap de setmana de Sant Isidre, no? I allò ho van explicar durant el pregó de la gent gran, i és que no, va ser per culpa d'un rei, gairebé tot sempre és culpa d'algun rei, que va dir que s'havia de fer la festa major en els pobles que tinguessin activitat agrària, doncs, pel patró dels agricultors, en aquest cas era Sant Isidre, no? I com que aquí som molt agricultors tots, senyors? Que sí? Doncs ho fem així, perquè també som molt tradicionals. Em va agradar molt aprendre això, perquè de la gent gran sempre se n'aprèn. I bé, ja acabaré. I aquesta última part, doncs, com que la vaig escriure molt emocionada, sí que me'n recordo i us la llegiré. O sigui que ja paro de fer i anem a la part seriosa i ja acabarem. Per acabar, feia una crida que aquesta festa porta el nostre segell. Vinguem del nord, vinguem del sud, de terra endins, de mar enllà. Gaudim un any més de la nostra festa, ballant, xerrant, jugant, que aprofitem aquest ambient distès per donar-nos a conèixer. Si veiem algun veí dels que de cara nova, fins i tot si és de Girona, doncs el convideu a entrar al vostre cercle. I els que ja ens coneixem entre nosaltres, doncs reforcem els nostres lligams. Vilablareig no només es viu a dins de cada casa, Vilablareig es viu al carrer, al parc, a les places, als nostres comerços, arreu. Que la festa major serveixi per reivindicar aquest esperit de poble. I abans d'acabar, no puc deixar de demanar atenció. Perquè aquests dies de tristesa i confusió, però també d'esperança, crec que és imprescindible reivindicar la cultura. I és que la cultura ens ajuda a créixer i estimar com a persones, però també com a poble. Com deia Montserrat Roig, progrés potser significa deixar de tenir l'aire conquistador permanent. Progrés avui potser significa recuperar aquelles coses que abans teníem a l'abast de la mà, com és l'esperit de convivència, la bona relació amb la natura i no amb la seva sistemàtica destrucció. La recuperació de la teva identitat, però amb la seguretat, perquè al cap i a la fi la cultura és l'aire que respires. I bé, dit això, acabo amb la il·lusió que algun dia, al diccionari, quan busquem Vila ben parit, i digui persona que sap sembrar i recollir el millor de la vida, persona que viu a Vilablareig. Bé, gent de Vilablareig, Vila ben parit, Vila ben parides, com cada maig comença la festa i amb l'alegria del temps nou, la llibertat que segur que vindrà pel nostre país, cridem tots, junts, visca Vilablareig i visca Catalunya!